D'aquí una hora i mitja, a les 12 de la nit, comença la campanya electoral de cara a les municipals del pròxim 24 de maig. Seran les primeres eleccions d'un any en què tindrem les catalanes el 27 de setembre i les generals a finals d'any. I tot està més obert que mai, malgrat les enquestes. L'última, la que coneixem avui mateix, del 6 sobre Barcelona. De fet, el context general fa que aquestes siguin, possiblement, les municipals menys municipals dels últims temps, encara que això no agradi als candidats. A Catalunya, el sobiranisme i el contrasobiranisme mesuraran les seves forces en aquestes eleccions i després del dia 24 seran necessaris els pactes per poder governar uns ajuntaments que tindran molts partits i poques majories absolutes. El mapa polític viurà, veurem amb quina dimensió, la irrupció en el món local de Ciutadans i de Podem i l'expansió de la CUP, que té una llarga història municipalista. Unes quantes enquestes apunten, per exemple, que la CUP podria entrar a l'Ajuntament de Barcelona, igual que Ciutadans, a la capital catalana, Ciu espera conservar l'alcaldia guanyada després de 32 anys d'alcalde socialistes, Esquerra espera recuperar terreny i tenim Iniciativa que s'integra aquest cop a la coalició Vessen en Comú amb Ada Colau aquí al 6 avui, amb aquesta enquesta que dèiem, dona com a guanyadora el 24 de maig a la capital catalana. A Lleida, veurem si Àngel Ros conserva la majoria absoluta del PSC en un moment crític pel partit, mentre les enquestes també pinten un ajuntament molt fragmentat. A Girona, Ciu va aconseguir l'alcaldia en les últimes eleccions, també després de més de 30 anys d'alcalde socialista, i les enquestes indiquen que Carles Puigdemont la conservarà. Veurem què passa. La CUP podria també ampliar regidors i Esquerra tornar a tenir-ne, a més d'entrar en aquest arc municipal de Girona, Ciutadans. A Tarragona, on governa en minoria el PSC, veurem com es mou el tauler electoral. De moment, el Partit Popular s'hi ha fixat amb atenció en aquesta ciutat i una mostra n'és que demà Mariano Rajoy estarà present en l'acte de campanya del Partit Popular en aquesta ciutat, a Tarragona. Un PP que s'hi juga molt el 24 de maig, les municipals i també les autonòmiques, que se celebren aquell mateix dia en 13 comunitats. Seran el primer termòmetre electoral pel partit que governa Espanya a la majoria de municipis i comunitats i també ocupa la Moncloa. Per tant, atenció a aquestes municipals, la campanya serà intensa. El Puntcat d'avui passa en bona part fora d'aquest plató. De seguida entrevistarem els candidats Xavier Trias, Jaume Collboni, Alberto Fernández Díaz, Ada Colau, Alfred Bosch, Karina Mejías i María José Lecha. Però abans connectem, comencem i connectem amb els llocs on cadascuna d'aquestes 7 formacions obren aquesta mitjanit la seva campanya. Òscar Armengol, tu ets a Convergència i Unió. Com es planteja la federació aquestes municipals en global? Perquè en un primer moment Artur Mas va plantejar que les municipals serien la primera volta del 27S i això ho han anat matisant. Sí, aquesta expressió ja no l'utilitzen, ara volen que el protagonisme el tinguin els municipis, sense que això vulgui dir que s'oblidin del procés sobiranista. És el que ens deia fa unes hores el codirector de campanya de Convergència i Unió. Nosaltres volem que la gent voti en clau del 24 de maig i, per tant, en clau local. Ara, a ningú se li escapa que com més forts siguem als ajuntaments, com més forts siguem a totes les corporacions locals de Catalunya, el camí de cara al 27 de setembre i, sobretot, el camí de cara al futur que hem traçat a Convergència i Unió doncs serà molt més fàcil. Aquesta voluntat de fer una campanya propera als ciutadans, propera al territori, es tradueix en actes com el d'avui, aquí al Guinardó, un míting que es presenta només com l'inici de la campanya a Barcelona, no a nivell nacional. De fet, d'aquí uns instants ha de començar aquest míting amb la presentació dels candidats. Trias, l'alcalde de tots, ho veuen aquí al meu darrere, és l'eslògan d'aquesta campanya a Barcelona, sense el logo de Convergència i Unió. A nivell nacional, el lema és Amb tu fem camí. Revalidar l'alcaldia a Barcelona, de fet, és un dels principals objectius de Ciu en aquestes eleccions, el 24M. L'altre gran objectiu, guanyar les municipals en números absoluts a tot Catalunya, per tant, revalidar l'èxit del 2011, guanyar-les per segona vegada. Aquell any va ser la primera vegada que va aconseguir aquell objectiu. Trias, Mas i Espadaler participaran en el míting d'avui. En canvi, Duran defugirà els actes centrals. Sí que intervindrà, però, en actes a nivell més local. 860 llistes a 860 municipis és el que presenta Convergència i Unió, que diu que prioritzarà els pactes amb la llista més votada.
Moltes gràcies, Òscar. En directe, en aquest cas, des del lloc on comença Convergència i Unió aquesta campanya per les municipals. En el cas del PSC, fa 4 anys que perdien força municipal en global. En aquestes eleccions, aquest any, han tingut problemes, de fet, per confegir llistes i han estat protagonistes també de la polèmica per les llistes fantasma. Amb tot, confien els socialistes conservar ciutats com ara l'Hospitalet, Tarragona o Cornellà. Montse Bassa, com esperen poder frenar el retrocés del 2011? Doncs aspiren a fer-ho mantenint els governs que ja tenen, aquests de l'àrea metropolitana i també els de les ciutats grans, però no ho tenen fàcil. Els socialistes en aquesta campanya electoral presenten 200 candidatures menys que ara fa 4 anys, un fet que segurament els restarà, probablement els restarà suports al territori. Davant d'aquest panorama tan volàtil, el PSC també el que està és obert als pactes, als possibles pactes postelectorals. El PSC també pateix en aquestes eleccions l'escissió de moviments d'Esquerra i d'Avancem, dues plataformes, un efecte que es fa especialment visible a la ciutat de Girona, on precisament Miquel Iceta ha decidit obrir aquesta campanya electoral aquesta nit. Abans, però, ens feia aquest pronòstic. La veritat és que abordem les eleccions amb molta esperança de ser el segon, el tercer partit de Catalunya. Nosaltres el que ens agradaria és mantenir les alcaldies que tenim i guanyar-ne de noves, no? Per nosaltres, home, són importants les alcaldies de Tarragona i Lleida per anar-nos lluny de Barcelona. És important l'alcaldia de Barcelona, l'àrea metropolitana, però també llocs pues, com Palafrugell, com Tortosa, com Amposta. I aquí a Barcelona, Jaume Collboni ha decidit obrir aquesta campanya electoral al districte de Nou Barris, un districte tradicionalment molt fidel als socialistes, és de llarg el districte on treuen més vots. Jaume Collboni ho farà amb el lema "L'alcalde del progrés". Fa un any que Collboni va deixar la seva acta de diputat al Parlament de Catalunya per dedicar-se exclusivament a la ciutat. Farà una campanya, ha dit, molt d'actes oberts, molt a peu de carrer, i on col·laborarà també un publicista mediàtic que li prepara, de fet, aquesta campanya, que és Risto Mejide, i de la qual segurament hi haurà més d'un cop d'efecte. Gràcies, Montse, també en directe. Pel que fa al Partit Popular, aquestes municipals són una prova de foc, ho dèiem abans, davant de l'aparició de Ciutadans. En les últimes municipals, el PP va aconseguir 500 regidors, que és el màxim que han tret a Catalunya, però aquest cop també han tingut problemes per tancar algunes llistes i també han estat al centre de la polèmica per les llistes fantasma. Com es plantegen, Xavier Caraltó, bona nit, els comicis del dia 24? L'aspiració dels populars és repetir els resultats que van aconseguir en les últimes eleccions. Llavors els va anar prou bé, van aconseguir alcaldies importants de l'àrea metropolitana de Barcelona, cosa que no havien fet mai. Si fem cas dels sondejos, però, no ho tindran fàcil. Hi ha dos factors que en principi els juguen en contra i que els podria fer retrocedir. D'una banda, el desgast pels 4 anys de govern de Mariano Rajoy i de l'altra, el creixement de Ciutadans, que tots els sondejos apunten a que els està menjant terreny. Hem preguntat a la presidenta del partit com pensen contrarrestar aquest fet i ens ha dit que el que faran és explicar als possibles votants la gestió que han fet els ajuntaments, especialment a Badalona i a Castelldefels. El que està passant amb Ciutadans és que és un partit que està de moda, que el que està és capitalitzant un vot de càstig a partits tradicionals com el Partit Popular o el Partit Socialista, però jo crec que els pobles s'està valorant la tasca de les persones. A Badalona, la del Xavi García Albiol, a Barcelona, la tasca d'oposició constructiva de l'Alberto Fernández Díaz, a Castelldefels, la del Manu Reyes. Els populars també diuen que en aquestes eleccions no toca parlar de procés sobiranista, que no s'han de considerar de cap manera una primera volta del 27S, però això sí, ells fan servir com a argument que són els únics, diuen, que poden parar, que poden aturar els partits independentistes. El lema de campanya que faran servir està format per 3 verbs: treballar, fer, créixer. Gràcies, Xavier Caraltó, també en directe. Aquest és el plantejament doncs, del Partit Popular. Pel que fa a Iniciativa, és el partit que es presenta amb més coalicions en aquestes municipals del 2015. En el cas de la ciutat de Barcelona, Iniciativa va integrada amb Barcelona en Comú, amb Ada Colau de candidata, Jordi Pons. Bona nit, veurem doncs, quin pes treu Iniciativa, on va sola, i amb les múltiples fórmules, amb la capital catalana com a màxim exponent d'això.
Així és fàcil, no? No serà molt difícil cada vota. Sí, és tot una prova de foc, una prova de foc per una formació veterana com Iniciativa, que allà on ha pogut i allà on ha vist una oportunitat, com és el cas de Barcelona, ha apostat per la confluència. Aquesta és la paraula màgica, la paraula que ells creuen que és la més adient per definir aquesta confluència amb moviments socials diversos, emergents, amb els quals doncs, Iniciativa té algunes diferències. Això fa que no sempre sigui fàcil això de remar junts, de compartir el diagnòstic, però d'encarar-lo amb estratègies diferents. La confluència ha fet que aquí, a Barcelona, per exemple, Ada Colau comenci la campanya aquí, però en canvi Joan Herrera serà a Badalona, que és una de les ciutats com l'Hospitalet de Llobregat on no ha estat possible anar junts. L'expectativa és això, que aconseguir que aquesta fórmula d'anar junts amb moviments molt diferents serveixi per aconseguir l'objectiu de tombar governs com el de Barcelona. Quin és l'objectiu? Treure la dreta d'allà on governa, a les localitats, a la Generalitat o a nivell d'estat, i amb un objectiu: guanyar drets, guanyar dignitat i guanyar democràcia. Un exemple paradigmàtic d'això és la ciutat de Barcelona, on hi podem donar un tomb, i un altre bon exemple és allà on hem estat, que s'ha notat. Ada Colau intervindrà d'aquí uns moments en un acte on no hi haurà estrena de nou lema. El lema que ja es veu aquí al darrere és Guanyem Barcelona, aquell nom que no van poder portar en la marca electoral perquè doncs, van tenir alguns problemes. Ara serà a tots els cartells perquè volen que els barcelonins el sàpiguen, i ho comencen a la Barceloneta, un barri on diuen hi ha aquell tipus de turisme de masses que no agrada a la gent d'Ada Colau. Una candidatura aquesta, Jordi Pons, gràcies, d'Ada Colau, a la que avui, en aquesta enquesta del CIS, se situa com a guanyadora, segons aquesta enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques, amb 11 regidors a la ciutat de Barcelona. Després abordarem també aquesta qüestió. Esquerra, què farà? Doncs farà una campanya marcada pel 27S i per la desfeta a les municipals del 2011, on fins i tot es van quedar sense regidors, per exemple, a la ciutat de Girona. Ara el partit d'Oriol Junqueras espera recuperar terreny presentant més llistes. Anna Poch, bona nit. Diuen que volen fer un salt qualitatiu. Això, Anna, en què es concreta? Esquerra vol ser la segona força municipalista a Catalunya per davant del PSC, presenta 735 llistes, és a dir, un 20% més, i ho han aconseguit en bona part gràcies a pactes amb moviments de socialistes, com el moviment d'esquerres d'Ernest Maragall o Avancem. Esquerra vol tornar a tenir representació, en especial a les grans ciutats. El 2011, de les quatre capitals, només van aconseguir entrar a Barcelona, i per la mínima. Van desaparèixer, per exemple, d'ajuntaments com Mataró, Terrassa o Vilanova. Ara, en canvi, al capdavant del partit hi ha una nova direcció. Són les primeres municipals amb Oriol Junqueras com a líder. Junqueras, que per cert es presenta per seguir sent l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, assegura que els alcaldes i regidors que treguin treballaran pel procés. Estem convençuts que farem un resultat significativament millor que l'última vegada. De fet, presentem moltes més llistes que mai en tota la història, però allò que és rellevant no són els resultats d'Esquerra Republicana, allò que és rellevant és que serem capaços, segur, de construir grans majories democràtiques que es posaran al servei d'aquest país. Precisament per això, un dels lemes comuns d'Esquerra que veurem als diferents municipis serà alcaldes i alcaldesses del sí. Un sí a la independència, però també un sí a un nou país amb més justícia social i sense corrupció. També un sí perquè diuen que volen fer una campanya en positiu. Gràcies, Anna Poch, també en directe des del lloc on comença aquesta campanya de les municipals d'Esquerra Republicana. Ens acostem també fins al lloc on estan concentrats Ciutadans, on es concentraran perquè hi haurà a la mitjanit aquesta arrencada de la campanya. El partit nascut el 2006 a Catalunya i liderat per Albert Rivera treia 7 regidors el 2011 a diversos municipis. Ara, Anna Figuera, esperen entrar als ajuntaments més grans del país, presenten quasi un centenar de candidatures. Però, Anna, la meitat, més de la meitat d'aquestes, de fet, són a la demarcació de Barcelona, i això té un significat clar. Exactament. Gairebé totes aquestes candidatures el que fan és arribar al 80% de la població de Catalunya, i amb aquestes candidatures més gairebé el miler de tot l'estat espanyol, Ciutadans el que aspira és d'alguna manera entrar a com a mínim 5 parlaments autonòmics i obtenir com a mínim també un total de 1.500 regidories. I no només entrar, sinó, com diu Albert Rivera, també participar bàsicament a les quatre capitals catalanes, sobretot Barcelona i Tarragona, i també a València i a Madrid. En tot cas, Albert
Albert Rivera en els darrers mesos ha suavitzat molt el seu missatge, aposten pel canvi, aquest és el seu lema de campanya, per la regeneració i també per una política econòmica liberal per treure's l'etiqueta de partit regionalista. Jo crec que tothom té al cap que han de canviar moltes coses a Espanya i a Catalunya en particular, però també tenim al cap que no volem ser Grècia i que no volem ser un país inestable. Aquest és l'equilibri que jo crec que Ciutadans pot representar a diferència d'altres forces polítiques noves o a diferència dels partits que pensen que tot va bé i que no hem de canviar res. Un atac directe, evidentment, al Partit Popular i al PSOE, als partits tradicionals, però també a Podemos. Hem de tenir en compte que Ciutadans creix, que en un any ha passat de 2.000 afiliats a 12.000. Gràcies, Anna. I en el cas de la CUP, és justament en el municipalisme on té el seu origen. Fa més de 20 anys que estan presents a diferents consistoris catalans i aquest any multipliquen les candidatures amb possibilitat, segons algunes enquestes, de guanyar fins i tot, Montse Castany, a alguna capital de comarca, com ara podria ser Berga. Montse. La que vol la renda mínima per tothom. I la que vol municipalitzar... Exacte, un dels objectius de la CUP és irrompre a les... Un dels objectius de la CUP és irrompre a les grans capitals i es presenten en 31 d'elles i també aconseguir governar en algunes ciutats mitjanes. I, per exemple, Berga és on les enquestes apunten que la CUP podria aconseguir ser segona força i aconseguir governar conjuntament amb coalició amb algun altre partit. Però també esperen bons resultats a Vic i a Girona. I esperen també, afronten el repte d'entrar per primera vegada a l'Ajuntament de Lleida. Penseu que a Ponent han triplicat el nombre de candidatures. Però per la CUP aquestes eleccions municipals són molt més que això, que unes eleccions municipals. És el punt de partida d'un canvi social i nacional. Les municipals es plantegen com l'inici d'un procés de desbordament des de baix, del que entenem que poden ser tres diferents moments per a tancar el règim des de dalt. No? Per tant, l'enfoquem en clau, o en tot cas enfoquem els objectius a que realment aquestes municipals siguin plebiscitàries en diferents sentits. Els mitjans de comunicació públics per la seva oposició... I després dels lemes de precampanya per entrar a l'Ajuntament de Barcelona, després dels lemes de precampanya del Capgirem Barcelona i el de Entrem amb força, avui presenten i començaran a penjar els cartells amb el lema d'aquesta campanya, Barcelona a les teves mans. Gràcies, Montse. Tot això serà d'aquí poc més d'una hora, perquè ara mateix falten 9 minuts per les 11 de la nit. És a la mitjanit quan comença, quan arrenca oficialment aquesta campanya per les municipals 2015. I dic oficialment perquè està clar que ja portem unes quantes setmanes, de fet uns quants mesos, amb la qüestió de les eleccions damunt la taula. És el tret de sortida d'aquestes eleccions municipals a un any eminentment electoral. Hi haurà les catalanes el 27 de setembre i també probablement a finals d'any d'aquest 2015 a les eleccions espanyoles. Aquesta és, doncs, la globalitat de com es plantegen les eleccions del 24 de maig. De moment, els partits catalans, justament avui hem conegut el darrer baròmetre del CIS que dona enquesta sobre la ciutat de Barcelona. I aquí ho tenen, reconfirma que la campanya comença a la capital catalana polaritzada per dos candidats, per Xavier Trias i Ada Colau. I és aquesta darrera, la candidata de Barcelona en Comú, a qui el CIS dona com a guanyadora amb 11 regidors i, en segon lloc, CiU amb 8. Recordem que per governar en solitari a la ciutat de Barcelona es necessiten 21 regidors. Per tant, cap partit s'hi acosta. Els pactes seran clau també en aquest post-24M. D'això en parlem a continuació amb tots els candidats, també com veuen amb la resta de resultats que hi ha en aquesta enquesta del CIS de les moltes que ja hem pogut anar coneixent en les darreres setmanes. I aquí saludem en primer lloc, és a Xavier Trias. Bona nit, no sé, encara alcalde, perquè li puc dir encara alcalde a aquesta hora avui. Vostè creu aquesta enquesta del CIS? Bona nit. Jo crec que aquesta enquesta dona uns resultats que jo crec que són una mica sorprenents, no? Però la veritat és que ara comencem la campanya, jo estic optimista, jo sóc dels que crec que ens anirà bé. Fem una aposta d'explicar que som i serem l'alcalde de tots i aquesta és la nostra aposta. Quan tu mires aquesta enquesta, quan preguntes directament a la gent qui vol que sigui l'alcalde, el 36% diu que en Xavier Trias i només un 6% diu la senyora Ada Colau. O sigui que calma, tranquil·litat, encarem la campanya, l'encararem en positiu, no anant uns contra els altres, almenys jo no serà aquesta la meva filosofia, i anem a fer una campanya explicant d'una manera clara què és el que hem fet
i què és el que volem continuar fent. Què vol dir que no anirà uns contra els altres, que almenys vostè no ho farà? Em diu, em sorprèn aquesta enquesta? Hi ha gent que té una especial afició d'explicar que són els bons i que uns altres som els dolents. Jo crec que en aquesta ciutat no hi han d'haver bons i dolents, sinó que el que hi ha d'haver és gent que treballi per la ciutat i com més treballem junts, millor. Vostè creu que Convergència i Unió s'ha guanyat 4 anys més a l'alcaldia de Barcelona? Jo crec que hem treballat molt. Jo crec que quan preguntes a la gent a veure què opina i com valoren la gestió del govern, ens donen una molt bona nota com mai s'havia donat en aquesta ciutat. Per tant, jo crec que en general la gent està satisfeta. És veritat que vivim en un moment difícil, amb una crisi econòmica molt greu, però nosaltres el que estem fent precisament és pal·liar els efectes d'aquesta crisi. Vostè ha admès que les desigualtats entre els barris barcelonins han augmentat en aquests 4 anys durant el seu mandat, òbviament en un entorn, en un context de crisi. Vostè mateix ha dit que això és inadmissible a la vegada. Vostè té alguna idea nova per corregir aquesta situació que pugui aplicar en els propers anys? Jo sempre dic el mateix. El gran augment de les desigualtats i de l'atur en aquesta ciutat ha sigut del 2007 al 2011. Quan manaven en aquesta ciutat socialistes amb Iniciativa. Tinguem-ho clar. Jo li parlava de desigualtats. I a partir del 2011... Sí, les desigualtats. A partir del 2011 comencen a equilibrar-se i a disminuir aquestes desigualtats. I això ho estem fent nosaltres. Tant la gent el que ha d'explicar les coses en propietat, no? Que és el canvi d'incidència, malgrat la crisi, l'estem fent nosaltres. Vostè ha patit en aquesta legislatura per aconseguir acords, alcalde, això és així. La seva prioritat, si guanyés a les eleccions del 24 de maig, seria pactar amb qui? La meva prioritat és pactar amb qui estigui d'acord amb que hi ha dues coses bàsiques: crear activitat econòmica i aconseguir que la gent que ho passa malament deixi de passar-ho malament. I això vol dir pactar amb qui? Aquesta és la nostra prioritat. Pues no ho sé, dependrà del resultat. Jo tindré la mà estesa a tothom. Jo crec que ja he demostrat que sóc capaç de pactar amb quasi, entre cometes, amb quasi tothom. Amb iniciativa no ha pactat, alcalde. No sé si això és un indici de que potser tampoc no ho faria amb la candidata Ada Colau en cas que... Amb iniciativa, pactes globals no els hem pogut fer, però hem fet un pacte de la immigració, fet un pacte sobre el tema de les drogues, és a dir, que hem fet algun pacte puntual, però és veritat que un pacte global no l'hem pogut fer. Li agradaria pactar amb Ada Colau, amb Barcelona en Comú? Bueno, amb la senyora Ada Colau he col·laborat jo. Però dic des de dins de l'Ajuntament. Dic des de dins de l'Ajuntament, alcalde. Col·laborem amb la plataforma contra els desnonaments. Jo no tinc problemes de pactar. El problema gros és si la senyora Colau vol pactar amb mi. Doncs... Ella diu que no, però jo li dic que esperi a que s'acabi tot això i a veure qui suma, com sumem i què fem. Doncs miri, ara mateix li preguntem des d'aquí, des d'aquest puntcat arrencada de la campanya. Que vagi bé, sort. I és que ara mateix a qui podem saludar és Ada Colau, que és la candidata de Barcelona en Comú. Bona nit. L'enquesta del CIS la dona guanyadora amb aquests 11 regidors. Vostè se la creu, sí o no? No en sent. Ada Colau, no sé si podem provar. És evident que no en sent Ada Colau. Ara sí. Ada Colau, bona nit. La candidata de Barcelona en Comú deia que l'enquesta del CIS la dona guanyadora amb 11 regidors. Vostè es creu aquesta enquesta, sí o no? Sento, l'he tornat a perdre. Ens està perdent, Ada Colau. Intentem potser recuperar aquesta connexió d'aquí uns moments i queda pendent també aquesta pregunta que li llançava el mateix alcalde de moment encara, Xavier Trias, de si voldrà pactar Ada Colau o no
amb Convergència i Unió, ha arribat el cas després del 24 de maig. De seguida recuperem també aquesta connexió amb Ada Colau. A qui anem ara és el PSC, el candidat a la ciutat de Barcelona, Jaume Collboni. Bona nit. El Partit Socialista ha estat durant més de 30 anys a l'alcaldia de la capital catalana. La perdia en les últimes eleccions. Jaume Collboni, veu possible tornar a governar a Barcelona? Evidentment, hem estat la força hegemònica a la ciutat durant molts anys. Hi ha una majoria a la ciutat que és progressista, que és de centre-esquerra, que s'estima aquesta ciutat i que sap perfectament qui la va transformar, qui la va liderar. I per això estem aquí amb tota la força i tota la il·lusió per liderar aquesta nova etapa de Barcelona. Però malgrat aquest coneixement, per exemple, avui aquesta enquesta del CIS dona al PSC 5 regidors dels 11 que té. Com ho llegeix, això? Bé, les enquestes s'han de llegir senceres. I el que diu també aquesta enquesta és que hi ha molta gent a la ciutat que encara no ha decidit el seu vot. I molta d'aquesta gent, molts d'aquests barcelonins i barcelonines, són votants d'esquerra, són votants progressistes, que estan observant, que estan analitzant, que estan escoltant les propostes. Jo estic convençut que en aquesta campanya tindré l'oportunitat de convèncer una majoria de barcelonins que som la força transformadora, solvent, que ha transformat aquesta ciutat i que pot oferir una nova etapa d'il·lusió i d'esperança per a la ciutat de Barcelona. Il·lusió i esperança és el que necessita la ciutat de Barcelona? Perdoni, perdona? Il·lusió i esperança és el que necessita la ciutat de Barcelona? Necessita il·lusió i esperança i necessita, sobretot, feina i benestar. El problema número 1 que tenim a la ciutat de Barcelona són les desigualtats i és la manca d'ocupació i la manca d'oportunitats. El meu compromís amb la ciutat i amb els barcelonins i les barcelonines serà tornar a tenir una ciutat que doni oportunitats a la gent, que hi hagi feina, que els negocis, que l'activitat econòmica flueixi i que la riquesa que generem a la ciutat es repeteixi amb equitat, com s'ha fet en altres etapes històriques d'aquesta ciutat. Aquest és el meu compromís. Per cert, amb qui està disposat a pactar el PSC a la ciutat de Barcelona? Doncs ara diré un tòpic, que és pactar amb els ciutadans, però... Això és un tòpic, i per tant, escapem-ne, sisplau. Per això t'ho deia, no? No, nosaltres sortim a guanyar, nosaltres estem amb una proposta i amb un equip que està preparat per governar a partir del dia 26, ho hem fet molts anys a la ciutat i ho hem fet amb èxit, i volem repetir aquest èxit amb el conjunt dels barcelonins. Jo els acords, hores d'ara, a punt de començar aquesta campanya, es pot imaginar que un surt a fer una campanya per guanyar-la, per convèncer una majoria, i després del 26, a mi, de totes totes, trobaran una persona dialogant, una persona en sentit comú i una persona que prengui la decisió que prengui, sempre posaré pel davant la ciutat de Barcelona. Jaume Collboni, gràcies també, bona campanya, sort. A aquesta hora, quan passa un minut de les 11 de la nit, recuperem aquesta connexió amb Ada Colau, que és la candidata de Barcelona en Comú. Bona nit, Ada Colau. Parlarà la Laia Ortiz. Ara sí que ens sentim. Ara sí que ens sentim. Jo plantejava en un primer moment si Ada Colau es creu o no aquesta enquesta del CIS que la dona com a guanyadora amb 11 regidors a la ciutat de Barcelona. Se la creu, sí o no? Amb les enquestes s'ha de ser molt prudent, s'han equivocat ja moltes vegades i aquest cop encara són més incertes, no? Perquè estem en un moment de resultats imprevisibles, perquè hi ha noves candidatures, perquè a més les enquestes també diuen que hi ha molta gent que no té el vot decidit. Per mi el que les enquestes realment confirmen, més enllà de si ens posen un regidor amunt o un regidor avall, és que efectivament se'ns percep com l'alternativa que no hi havia en aquesta ciutat. O sigui, hi havia una ciutat liderada per Convergència i Unió, amb pactes puntuals, amb altres partits, que ha generat que hi hagi cada cop més desigualtat i que tinguem la sensació que estem perdent la ciutat, que la ciutat segueixi liderant el rànquing de desnonaments, que cada cop hi hagi més precarietat, malgrat que és una ciutat on es mouen molts diners, i no hi havia alternativa en aquest model. I ara, amb la candidatura de Barcelona en Comú, finalment es visibilitza que hi ha una alternativa. Jo crec que les enquestes el que estan reflectint és això. Nosaltres tenim molt clar que fins al 24 de maig el que hem de fer és treballar moltíssim a peu de carrer, anant als barris, perquè tota la gent que encara no coneix el projecte el pugui conèixer, s'hi pugui il·lusionar i assumir aquesta proposta de canvi que estem proposant. Vostè creu que li han recuinat aquesta enquesta del CIS per mobilitzar-li els seus opositors o no? Ocupàvem les places, aquest run-run estava sonant. Jo desconec, sincerament, com a ciutadana que no ha participat fins ara en el terreny electoral, desconec completament com funcionen les cuines de les enquestes. Jo el que conec és la realitat a peu de carrer. Sé que aquesta ciutat...
No li dic, és que han sortit moltes enquestes que uns ens han donat una miqueta més de regidors, altres una mica menys, altres igualats amb Convergència. Jo insisteixo, el que totes les enquestes estan coincidint és que hi ha dos models de ciutat, que un està liderant Convergència i Unió amb pactes habituals amb el Partit Popular i un altre model, el que vol defensar els serveis públics, el que vol defensar els drets bàsics, el que vol lluitar contra la corrupció, el que vol un ajuntament transparent. Aquest altre model que no tenia, que el líder és, ara l'està liderant Barcelona en Comú. A partir d'aquí, l'última paraula la tindrà la ciutadania el dia de les eleccions. Si vostè guanya, Barcelona serà la primera capital lliure de desnonaments? Pues sí, farem tot l'impossible perquè així sigui. De fet, però es pot garantir això? Sabem que els desnonaments depenen d'una llei. Sí. El que es pot garantir és que es faci tot el que està en mans de l'Ajuntament i ara això no s'està fent. És a dir, és evident que els desnonaments depenen d'una llei que és estatal i que, per tant, no està en mans de la competència municipal. Però l'Ajuntament podria fer moltíssimes coses que ara mateix no està fent. Podria aplicar una moció que fa més d'un any que està aprovada gràcies a la pressió social per sancionar els habitatges buits en mans d'entitats financeres i que així es posin en lloguer social per les famílies que ho necessiten. Podria convocar públicament a les entitats financeres perquè responguin per les seves activitats a la ciutat i, si no col·laboren, que l'Ajuntament deixés de treballar amb aquestes entitats. O sigui, podria fer moltíssimes coses que ara mateix no s'estan fent per manca de voluntat política i perquè tenim un partit governant que té unes relacions de dependència amb aquest poder financer. Vostè ha dit que no pactarà ni amb CiU ni amb els seus socis habituals, i ho va dir així literalment. Per tant, haig d'entendre, Partit Popular, digui'm sí o no, Partit Popular? Va passar el 14 d'abril del 31. Exacte, no, jo li explico més concretament. El que nosaltres diem és que pactarem, si hem de pactar, no? Primer ha de parlar la ciutadania, nosaltres intentarem guanyar i creiem que podem guanyar amb una majoria prou àmplia, però si després s'ha de parlar de pactes, ho farem evidentment en base a programa, en base a objectius i en base a pràctiques concretes, perquè és la política que volem defensar, no la negociació entre sigles d'intercanvi, jo et dono això i tu em dones allò. Creiem que hem de superar aquesta forma de fer política i fer política en base a compromisos i en base a objectius concrets. Nosaltres, per exemple, no pactarem amb aquells que defensen la privatització de serveis bàsics que s'han accelerat aquests darrers 4 anys amb Convergència i Unió. Aquesta privatització, per exemple, d'escoles bressols, de pàrquing, d'espai públic, de molts altres serveis bàsics que han precaritzat serveis bàsics necessaris per la població, això ho ha fet Convergència i Unió habitualment amb el Partit Popular, però també, per exemple, amb el Partit Socialista o amb Esquerra Republicana. Per tant, no pactaran els altres partits, els que hauran de definir, per exemple, si estan amb la... Fem una llista. Em pot fer una llista amb qui no pactarà sota cap concepte? Això ho pot fer? S'atreveix a fer-ho públicament? Ja li dic que això no depèn de mi, sinó que depèn d'una candidatura democràtica que vol fer política d'una altra manera i, per tant, la política de pactes es decidirà després de les eleccions i de forma democràtica dins de l'organització. O sigui que jo no li puc dir perquè no tenim decidida una política de pactes. El que sí hem dit i ens hem compromès és que nosaltres no pactarem amb aquells que estan defensant una ciutat cada cop més desigual, que privatitza serveis bàsics, que ha disparat la precarietat a la ciutat i que ha fet una ciutat més desigual que mai. Aleshores, això evidentment vol dir que no pactarem amb Convergència i Unió ni amb el Partit Popular, el seu soci habitual en aquestes polítiques que nosaltres volem revertir, i la resta de partits seran els que s'hauran de definir ells, no? Nosaltres, evidentment, només pactarem amb aquells que es comprometin amb els drets humans, amb més i millor democràcia, amb transparència a l'administració, i en tot cas, entre aquests dos models hauran de ser la resta de forces també les que diguin clarament, perquè, per exemple, hi ha altres forces, no?, que no han dit o han deixat la porta oberta a pactar govern amb Convergència i Unió. Aleshores, en tot cas, és a les altres forces a qui li hauria de preguntar. Breument, si m'ho pot respondre, vostè farà algun tipus de lectura en clau del 27S dels resultats del 24 de maig o no? Cap. Somiàvem un barri on els joves no haguessin de marxar. El 24 de maig el que es decideix és quin model de ciutat volem. Barcelona serà capital de Catalunya, és i serà capital de Catalunya el 25 de maig, i per tant, a més és una ciutat d'1.600.000 persones i ha de decidir el model de ciutat que no pot esperar a unes eleccions autonòmiques o al resultat d'un possible referèndum sobre el tema de la independència. Nosaltres ens hem compromès absolutament amb el dret a decidir i hem dit que farem l'impossible perquè efectivament la ciutadania pugui decidir lliurement la relació de Catalunya amb l'Estat, però també hem dit que volem el dret a decidir sobre el model de ciutat, que és el que es debat realment el 24 de maig. Gràcies, Ada Colau. Que vagi també bé la campanya. Sort a aquesta hora. Anem amb Esquerra, perquè de diputat a Madrid, alcaldable per Barcelona, aquest és Alfred Bosch, el candidat d'Esquerra a la capital catalana. Bona nit. Vostè creu que el votaran més pensant en la ciutat o pensant en el 27S? Pensant en la ciutat i en el 27S.
Tenim algun problema amb el so? Perquè jo, almenys des d'aquí, no sento el Fred Bosch. Per tant, repetim la pregunta. Crec que ara sí que m'escoltarà ell també correctament. Li deia al Fred Bosch si a vostè creu que el votaran més pensant en la ciutat, en Barcelona, o bé en el 27S. Doncs, senyor Terribas, jo crec que... Terribas no, Oltra, si no li sap greu. Ah, senyora Oltra, sí. És veritat. Entre Mòniques, no? Escolti, sí, Ariadna, també, Ariadna Oltra, però cap problema. Ariadna, la ciutat de Barcelona, esperant el 27 de setembre, sap que té una cita important. Aquesta cita afecta a la ciutat i no l'hem d'ocultar ni l'hem de dissimular. Evidentment, per Barcelona, ser capital o no ser capital de debò és important. Per tant, aquest tema també ha de ser present i ens ha d'afectar aquesta campanya i l'hem de discutir i debatre lliurement, crec jo. Posats a prioritzar, pacte de govern amb Convergència i Unió o bé pacte de govern amb partits només d'esquerra? Bé, doncs, nosaltres pactarem amb Barcelona. A què vol dir això? Perquè Barcelona és la nostra prioritat. Va, doncs és molt clar, la ciutat és la nostra prioritat. Per tant, allò que sigui bo per Barcelona, nosaltres anirem a buscar pactes tan amplis com sigui possible. Fixi's en una cosa, de Convergència i Unió ens diuen que una entesa amb nosaltres estaria bé. De l'Ada Colau també ho ha dit, que podria contemplar entendre's amb nosaltres. Jaume Collboni també. Això no ha quedat tan clar, Alfred Bosch, just ara, quan acabem de parlar amb l'Ada Colau, perquè ella diu que amb tots aquells que ha pactat Convergència i Unió, que han fet possible privatitzacions, o alguna de les polítiques que ha dut, per exemple, fins al final, Convergència i Unió, ara mateix a la Generalitat, i amb qui Esquerra té un pacte, ha dit que ella no té prioritat per pactar. Vostè creu que poden pactar amb l'Ada Colau, amb Barcelona en Comú? Evidentment, ho ha dit en altres moments, ho ha dit molt clarament. Jo crec que hi ha una preocupació per les desigualtats socials i la pobresa a Barcelona que, sens dubte, compartim. Per tant, hi ha punts de contacte. Ells mateixos han dit que podrien arribar a entendre's amb nosaltres. Per tant, som aquells que reunim més consens. Podem generar consensos i nosaltres ens presentem per liderar consensos. Pactes de ciutat per tal de resoldre moltes de les qüestions que té pendent Barcelona. La gent no vol que ens barallem entre polítics. La gent vol que ens posem d'acord i resolguem les qüestions que afecten aquesta ciutat. I això és el que nosaltres farem. Escolti, creu que la ciutat de Barcelona en mans de forces no sobiranistes podria significar el final del procés? Si Esquerra lidera la ciutat de Barcelona, no es preocupi vostè que el procés està garantit. I a més a més, Barcelona actuarà de líder i la locomotora d'aquest procés com li correspon, sent la capital de Catalunya. No tingui cap dubte que Esquerra Republicana, si es posa al capdavant de Barcelona, la independència i la República Catalana estarà molt més a prop. Per tant, nosaltres partim d'aquesta base, aquest és el nostre objectiu i així ho expliquem molt clarament a tots els ciutadans. Veient de moment les enquestes, perquè certament de moment el que tenim només són enquestes, per tant, alguns pronòstics a partir d'enquestes, la del 6 avui, a 1.000 persones a qui s'ha fet aquest sondeig. Però veient aquestes enquestes, la del 6 avui, amb una llista unitària Convergència i Unió Esquerra, vostè creu que haurien tret, almenys en aquesta enquesta, més vots? No ho sé, això no s'ha plantejat, no ho ha plantejat ningú. Vostè, no s'ho pregunta, això? Després de tot el debat que hi ha hagut, òbviament. Però això no s'ha plantejat ningú, ens presentem per separat, ja hem presentat les llistes, crec que és un tema que simplement... És que no hi som a temps, encara que ho haguéssim. Per tant, ens presentem com ens presentem, nosaltres només doblem. Evidentment, ens agradaria treure encara millors resultats, però som a terra, amb els peus a terra, i a partir d'aquí tot és cel, a partir d'aquí tot és créixer. Nosaltres estem esperançats, pensem que efectivament doncs la ciutadania acollirà el nostre projecte, perquè tenim projecte i és molt clar, i que ens donarà suport. Per tant, ho tenim molt clar i tenim moltes esperances de que puguem millorar la ciutat de Barcelona, erradicar la pobresa, resoldre les desigualtats i, a més, liderar aquest procés de país tan important. Alfred Bosch, gràcies també, que vagi bé la campanya. Sort, ara mateix passen 12 minuts de les 11 de la nit. Seguim amb aquesta ronda d'entrevistes amb els candidats. A Barcelona, el candidat del Partit Popular torna a ser per quarta vegada consecutiva. Alberto Fernández Díaz, aquí també saludem a aquesta hora. Bona nit. Escolti, no sé si està patint molt amb Ciutadans. Avui aquesta enquesta del 6 li dona al partit d'Albert Rivera
6 regidors enfront dels 4 del Partit Popular. Està patint? No, hola, bona nit. No, no estic patint perquè ara estic tocant fusta i tant de bo que el CIS, l'enquesta del CIS, un altre cop es torni a equivocar, no? És a dir, fa justament 4 anys, a les portes d'unes eleccions municipals, aquesta enquesta del CIS en va donar 5 regidors. I pocs dies després, a les urnes, els barcelonins en varen donar 9 regidors, quasi el doble. I, per tant, el que hem de preocupar és de convèncer el major número de barcelonins perquè confien en la nostra opció, que confien en els projectes que jo els pugui plantejar i, evidentment, passi el que passi i diguin el que diguin les enquestes, que, insisteixo, ells van equivocar i de molt fa 4 anys, doncs jo tornaré a defensar el que considero que és el millor per Barcelona. Gràcies al seu suport, Xavier Trias, Convergència i Unió, ha pogut governar durant mitja legislatura a la ciutat de Barcelona. Si els tornen a buscar, en cas que es donessin les circumstàncies, les condicions, tornarien a trobar el Partit Popular? El tornarien a trobar vostè amb la mà estesa o no pels pactes? Bé, Xavier Trias ha tingut en aquest mandat municipal diverses cares. Quan ha ofert la cara de promoure les polítiques alternatives als 30 anys de tripartits municipals que varen governar a Barcelona, hem pogut tenir punts de coincidència. Quan hem tingut la cara d'aquell Xavier Trias que cedia el xantatge dels violents a Can Vies, evidentment ha tingut l'oposició ferma del Partit Popular. Quan Xavier Trias s'ha afegit al projecte sobiranista Artur Mas, és evident que jo he defensat aquesta Barcelona que és catalana i alhora espanyola. I quan fins ara l'alcalde de Barcelona ha renunciat a defensar els interessos de Barcelona davant el govern de la Generalitat, no pas per ser de Catalunya, sinó per ser de Convergència i Unió, és evident que jo he defensat un compromís clarament barceloní que haurien de fer palès des de l'Ajuntament per aconseguir més i millors serveis als barcelonins. Quina és la primera mesura que prendria si fos alcalde vostè? Amb un titular? Feina i persones, és a dir, un pla de xoc per crear feina, per poder lluitar contra l'atur. S'està reduint ja l'atur a la nostra ciutat, però és evident que és insuficient, encara hi ha 100.000 aturats, i després un pla en favor de les persones que més ho necessiten per atendre amb dignitat i suficiència als sectors més vulnerables de la nostra societat. Això en paral·lel d'altres mesures nítides de govern, com per exemple, mà ferma, contundència en la lluita contra la delinqüència i una política d'immigració sense complexes. Aquestes serien algunes de les qüestions que jo posaria de manifest en els primers dies de govern, que es concretarien en altres, com per exemple, l'enderroc immediat de Can Vies i una oposició també nítida a la possibilitat de que es pugui construir a Barcelona una gran mesquita. Perdoni, i per acabar ja, que el ministre Wert hi torni ara, que estem ja a les portes de la campanya electoral, un altre cop amb el tema de la llengua, de la immersió lingüística, a vostè l'ajuda o el perjudica en la campanya? Miri, jo, amb o sense polèmiques, continuaré defensant el mateix. És a dir, a Barcelona i Catalunya tenim dues llengües, català i castellà. Totes dues llengües han de servir per comunicar, per compartir sentiments, i el que hem d'afegir és una tercera llengua estrangera pels nostres fills i nets, bàsicament, o preferentment, l'anglès, com podria ser l'alemany i el francès. I tot plegat per defensar, com li deia abans, aquesta millor Barcelona, que ha de ser alternativa també i nítida, que jo vull defensar davant aquesta possibilitat del santisme sistema de l'esquerra radical d'Ada Colau, que més que defensar un projecte de Barcelona en Comú, és en realitat Barcelona en Comunista. Alberto Fernández Díaz, moltes gràcies també per estar en directe en aquest inici, prèvia de l'inici de la campanya electoral, 23 i 16 minuts, que vagi bé la campanya, sort. També saludem a aquesta hora Karina Mejías, és la candidata per Ciutadans, a qui totes les enquestes que han sortit donen també entrada a l'Ajuntament. Bona nit. En la precampanya a Barcelona, les seves declaracions sobre l'acte de l'ANC de l'Assemblea Meridiana són les que han tingut, és així, més repercussió. No sé si Ciutadans tota la campanya la basarà en això. Hola, bona nit. No, a Ciutadans tenim un projecte polític per la ciutat de Barcelona molt més ampli, basat en 4 eixos fonamentals, que és treballar per les persones i posar en el centre les polítiques públiques el treballar per acabar amb les desigualtats i millorar les condicions de vida de les persones, en revitalitzar l'economia de la ciutat i evitar el conflicte que s'està produint en l'àmbit del turisme i trobar una altra activitat econòmica que revitalitzi l'economia de la ciutat, millorar l'administració pública per posar-la al servei dels ciutadans i de les empreses, i és evident que el que volem és fer de la ciutat de Barcelona un espai de neutralitat política. I és això, les nostres prioritats per Barcelona. Vostè ja va ser regidora a l'Ajuntament de Barcelona amb el Partit Popular en la legislatura del 2000, del 2007. Sí. Digui'm què vol fer ara amb Ciutadans que no va poder
fer amb el Partit Popular llavors? Home, jo crec que ara tenim una oportunitat única perquè nosaltres sortim a guanyar. Totes les enquestes diuen que aglutinem un sentiment de molts barcelonins que se senten tan catalans com espanyols, que volen un canvi sensat a la ciutat, que volen millorar la ciutat i, per tant, les meves possibilitats en aquests moments són moltes i molt bones. Però què faria que no va poder fer aleshores? Carina Mejías, doncs, què faria? Provocar un canvi a la ciutat. Miri, la primera mesura que jo demanaria seria reclamar el deute que la Generalitat té amb l'Ajuntament de Barcelona per invertir-lo en aquells barris que els últims anys han patit les desigualtats i han patit el patiment de moltíssima gent. S'hauria de millorar a través de moltes més inversions en aquells barris on han patit més dificultats. Bé, doncs, Carina Mejías, moltes gràcies també per atendre'ns al Cuncat de TV3. Bona nit, sort a la campanya. L'altre partit que també podria entrar a l'Ajuntament de Barcelona, les enquestes ho indiquen, és la CUP. Té molts números d'entrar, no només a la capital catalana, però aquí, en aquest cas, és María José Elecha, qui encapçala la candidatura de la CUP Capgirem Barcelona, així és com es diu. Escolti, què representaria per la CUP entrar a la capital catalana? Ho dic perquè quan van entrar al Parlament, el 2012, deien que serien el cavall de Troia de les classes populars. Què representaria ara entrar a la capital catalana per la CUP? Sí, bona nit. Permeti'm primer, abans de contestar-li, fer una prèvia per mostrar tota la nostra solidaritat als companys i les companyes de la vostra casa, de TV3, que ara comencen tot un seguit de vagues, reivindicant la pèrdua de salari que han tingut des de fa temps i també la paralització del conveni de fa 15 mesos i que no s'està portant a terme unes negociacions, sinó que s'està precaritzant. A partir d'aquí li contestaré, gràcies. Per nosaltres, bueno, entrar a l'Ajuntament serà capgirar la ciutat en el sentit de que seran els carrers els que entraran a l'Ajuntament i, per tant, serà treure llums i taquígrafs com s'ha fet en el Parlament, lluitar contra l'opacitat que té en aquests moments a l'Ajuntament i saber exactament què és tot el que hi ha allà dintre i que les persones, homes i dones de Barcelona, no sabem. María José Elecha, la CUP no va sumar-se a la coalició, no es va integrar en Barcelona en Comú. Ada Colau, governant junts, s'hi veu? Doncs, bueno, nosaltres entrarem a l'Ajuntament amb un programa de ruptura, un programa que precisament ja ho diu el nom de la candidatura, és capgirar. Per tant, el Barcelona en Comú entra en un partit polític que va governar l'Ajuntament de Barcelona durant molts anys i que va portar una política continuista i que en aquest cas és molt difícil que porti una política que no sigui continuista. Per tant, en principi, nosaltres no pactarem i seguirem el nostre programa. Una altra cosa són els acords puntuals, com s'han fet en el seu moment a l'Ajuntament, com per exemple amb el dret a decidir amb el 9N. Nosaltres entrarem amb un programa tancat. Per tant, entenc que la CUP no es planteja a la ciutat de Barcelona pactar amb Barcelona en Comú. És així? No. En tot cas, en el llarg del camí ja li dic que es pot arribar a algun acord puntual, però nosaltres no entrem perquè si no ja haguéssim entrat en una candidatura única a governar amb Barcelona en Comú. Una altra cosa és el camí que ens pugui arribar, doncs això, estar d'acord amb alguna cosa puntual. María José Elecha, moltes gràcies també. Les diferències que vam tenir eren prou significatives. Claríssim, moltes gràcies. Que vagi molt bé la campanya també, sort. Ara mateix, gairebé passen 22 minuts de les 11 de la nit, la campanya per les municipals comença d'aquí, poc més de mitja hora. En aquest cas, el 24 de maig és quan estem cridats a les urnes. A partir d'ara, els candidats, els partits intentaran guanyar els vots dels ciutadans i els resultats estan més oberts que mai. Els pactes seran necessaris. Totes les enquestes així ho indiquen. A Catalunya, la lectura de cara al 27S està assegurada també, es farà segur. Està clar que cadascú segons els seus interessos i posant accents on els calgui. El més important, votar, anar a votar. Nosaltres acabem aquí una mica abans i això amb motiu d'aquesta vaga convocada pels treballadors de TV3. Que vagi bé, bona nit.